Hola a tothom, bon dia. La idea era presentar la jornada avui a 9:15. Comencem a 2:15, tenint en compte que molts de vosaltres heu de portar criatures a les escoles, etc., però crec que ja és hora de començar. Fem-ho, doncs. A veure, aquesta és la tercera jornada de recerca i avui l'objectiu és treballar sobre l'aproximació metodològica d'aquest tipus d'activitat. Per fer-ho tenim aquí dues persones d'entrada, després ja treballarem per grups, etc. Dues persones d'una extraordinària carrera acadèmica que crec, i de recerca per descomptat, que crec que ens poden inspirar, il·lustrar, donar moltes llums sobre aquesta, diguem, aquesta activitat, no? Sobre aquesta manera d'abordar l'activitat de recerca. Començarem molt breument presentant els nostres convidats. Llorenç, sisplau, si vols presentar el Josep. Quan temps enrere estava organitzant aquesta jornada, la Teresa em va venir a demanar a veure si li podia ajudar a pensar en algú que tingués un perfil de recerca, però no de recerca, no vull dir que la que no toca coses no sigui recerca, sinó de recerca tocant coses, recerca basada en objectes, no? Vull dir, merament aquesta era la petició, no? No recerca basada només en hipòtesis o en dades, sinó en objectes, no? I en aquell moment vaig tenir clar només un nom, en Josep Amat, no? En Josep Amat és catedràtic emèrit d'Arquitectura i Tecnologia de Computadors de la UPC, i té una trajectòria absolutament espectacular. Primera, des del meu punt de vista, al marge de tots els mèrits, algun dels quals diré ara, per la forma en què he parlat amb ell algunes vegades al llarg, hem coincidit a l'UPC, llavors des de la Universitat de les Illes Balears alguna vegada ho vaig cridar perquè vingués a explicar això que sap i que sap fer també ell en els nostres estudiants, en els meus estudiants d'allà, que és aquesta idea de no només tenir escriure un paper o resoldre un problema, almenys explicar-ho damunt del paper, que això sí que ho ha de fer, sinó també a partir d'objectes, robots, en aquest cas, que funcionen, no? És a dir, i veure i resoldre els problemes vinculats en aquests aparells, en aquests estris, no? És membre de l'Institut d'Estudis Catalans des del 90 i de la Real Acadèmia de Ciències i de les Arts des del 2000. La seva àrea d'investigació ha estat això, robòtica, robòtica aplicada a la cirurgia, robòtica submarina, visió per ordinador aplicada a la robòtica. És a dir, si anàveu a buscar-lo en el seu laboratori, trobàveu sempre amb alguna cosa al costat que estava funcionant, un braç robòtic o alguna cosa d'aquestes, o que estava intentant fer funcionar, tampoc no, aquesta, ja. Però que acabaven funcionant, no? O sigui, segur, no? De les coses, o sigui, potser la més coneguda seva és que durant 19 anys, des del 91 al 2010, va ser professor convidat de l'MIT. Aleshores, i a més ho seria ara si volgués, però ha decidit que ja en té prou de viatjar, i això realment li ha permès, primera, validar, que són aquest tipus de validacions que a vegades necessitem, tota la seva trajectòria, i al mateix temps entendre i veure, com explicava ara fa un moment, que potser no cal matificar tant les coses, que potser aquí som prou bons, el que passa que ens falta el talonari infinit, que en paraules literals seves que tenia, no? Però a part d'això, doncs, la medalla Narcís Monturió del 90, el Premi Internacional de Ciència i Tecnologia de Barcelona del 92, el Premi a la Creativitat del Col·legi d'Enginyers del 95, de la Fundació Catalana de la Recerca també del 95, sí, deixa-ho dir, no? El Premi d'Honor Lluís Carulla del 98, el Premi Ciutat de Barcelona del 96, i els dos que més a mi m'agraden, perquè a més crec que és el que defineixen millor, és la creativitat que hi ha dit del Col·legi d'Enginyers del 95 i la medalla d'honor a la creativitat de la Fundació García Cabrerizo del 2008. Perquè aquesta és l'aproximació que sempre li he vist
en la seva tasca, és a dir, pensar diferent. Això que ha posat de moda algú, no? ha posat de moda és un eslògan comercial, ell molt abans que fos un eslògan comercial era una pràctica habitual, que a més, sempre que he parlat amb ell, he tingut la sensació de que m'hauria agradat ser alumne seu, perquè ho explica d'una forma molt planera, tot i que es tracta a vegades de temes d'una volada i d'una profunditat. I per acabar diré que fins i tot el seu esperit és més enginyer que una altra cosa, el Josep, perquè fins i tot ha fet algun pinito en política, en el seu Sant Feliu de Guíxols nadiu. Dit això, doncs, tenir una idea, espero, de quin és el perfil de la persona, i això suposo que us ajudarà a situar en context les coses que us dirà des de la perspectiva, insisteixo, d'algú que està fent recerca, per exemple, en coses que després tenen cirurgia laparoscòpica, coses d'aquestes, en coses que llavors tenen una forta component ètica a l'hora de pensar no només l'aparato que funciona, sinó també on i com s'emplearà aquell aparell. Dit això, doncs, Josep, després ja tocarà parlar. Ja, moltes gràcies. Molt bé, feta la presentació d'en Josep, em toca el torn amb la Teresa. La Teresa Anguera és catedràtica de la Universitat de Barcelona en el Departament de Metodologia de Ciències del Comportament de la Facultat de Psicologia, mestra de formació, llicenciada i doctora en Filosofia i Lletres i també llicenciada en Dret, amb la tesi de Dret a mitges. La farà, diu, quan es jubili o quan es prejubili. Esperem que trigui molt de temps a fer-ho. També, com deia el Llorenç, quan vam pensar en el marc de la comissió de recerca de convidar dues persones que ens poguessin donar llums sobre la nostra activitat de recerca i en general sobre l'activitat de recerca, la primera persona que em va venir al cap és una persona a qui no coneixia de res, però que havia vist una o dues vegades en el marc de reunions més polítiques que altra cosa, no? Era la Teresa Anguera, que només, diguem, amb un parell o tres d'intervencions em van donar la pista de quina era la seva manera d'estar al món, quina era la manera de veure la vida universitària, en particular l'activitat de recerca i l'activitat de formació en recerca, en el marc del doctorat, etc. A partir d'aquí ens hem vist un parell de vegades més i, efectivament, les coincidències són moltes i tremendes, no? També podríem fer un repàs del seu extraordinari currículum, no? De la seva dilatadíssima experiència des de que als anys 70, no? Estava d'ajudant de classes de pràctiques al Departament de Psicologia fins a l'actualitat, que és catedràtica i que és vicerrectora de Política Docent i Científica a la Universitat de Barcelona. Clar, 40 anys, no? 40 anys a la UB, que no són pocs, amb multitud. Jo mirava un currículum de l'any 2006 de 113 pàgines, amb multitud, no? Multitud de signatures, de docència, de projectes. És clar, docent en psicologia experimental, metodologia científica, models estadístics, principis deontològics, una intensíssima carrera docent, que, i per tant, 35 tesis l'any 2006, projectes i projectes, mencions i mencions, participació i paper rellevant en comitès i comissions d'avaluació tant de la recerca com de revistes, congressos, en fi, se'm fa difícil resumir qui és la Teresa a partir d'un currículum, a partir de... El que sí us puc dir és que és una persona volcada en el que és l'activitat acadèmica a la universitat, que ens pot donar de ben segur moltes idees, no? Al voltant del que es pot fer en un marc com el nostre, a la universitat d'un país petit com el nostre, i en aquests moments també complicats, no? Sense més, perquè jo crec que els que han de parlar són ells, donaria la paraula a la Teresa perquè comenci amb la seva presentació.
Bé, bon dia a tots. Abans que res, moltíssimes gràcies, Teresa, doctora Teresa Sancho, per haver-me convidat amb aquesta tercera jornada de recerca de la UOC i que amb molt de gust estic aquí per poder compartir d'una forma al màxim de planera i distesa el que seria una conversa entre col·legues que els quals ens interessem pel món de la recerca. Donat que primer són uns pocs minuts que d'alguna forma parlaré per dir-vos les qüestions que jo ara consideraria potser més bàsiques o més essencials per comunicar-vos, però que no és més que una prèvia, després el diàleg que després hi haurà, jo diria que potser hi ha uns aspectes bàsics dels que hauríem de partir. Jo entenc que recerca, que és un terme tremendament ample i amb moltíssimes accepcions, té un element clau i bàsic, que és generar nou coneixement. Generar nou coneixement independentment de l'àmbit i la branca que sigui. A partir d'aquí és cert que després ja haurem de començar a establir possiblement algunes diferenciacions, un coloreado, que dic jo a vegades. Potser inclús el que d'entrada se'ns acudiria abans que res seria entre recerca bàsica i aplicada. Però tal com abans el Llorenç estava dient quan parlava de la recerca que toca a terra, jo també aquí diria, me referiré essencialment a recerca aplicada. Però no tindria problema si en el decurs de la conversa haguéssim de dir alguna cosa sobre recerca bàsica, entraríem al tema. Dins del que seria la recerca aplicada, jo al fi i al cap l'únic que dic que trobaria com a trets bàsics i essencials és que sempre nosaltres partim, i més en aquests moments, potser no tant fa 40 anys el moment en què jo just estava començant a treure el cap el que era la universitat, però avui dia és de quasi tots els àmbits que hi ha treballs fets. Avui dia ens podem documentar sense límit. El gran problema serà filtrar adequadament tota aquesta ingent quantitat de documentació que agafarem com a punt de partida. Jo entenc que un investigador, un recercador, també el que es forma en la recerca, encara que en aquest cas deixaria potser unes últimes frases al final, jo diria que tot investigador el que té que fer és, abans que res, sentir-se com molt motivat per un àmbit. Això no es aconsegueix quasi mai de cop. Per tant, primer, què és el que caldrà? Situar-se dins d'una branca que primer és més ampla, que a poc va generant petites branques i aquestes branques encara més petites, fins que queda posicionat. Una vegada es posiciona, també penso que ha de ser conscient que, per una banda, li agrada aquell àmbit, però que també està disposat a, de manera disciplinada, veure com pot proposar per portar a la pràctica idees pròpies, el que serà la seva originalitat de cara a buscar un espai que sigui perquè hi ha una llaguna prèvia amb tota aquesta documentació, sigui perquè s'han detectat resultats que són total o parcialment contradictoris, sigui perquè té opcions per poder-hi emprar noves tecnologies que abans no hi havia, sigui per motius diversos, sigui perquè potser s'han detectat errades metodològiques, com s'ha descobert a la història de la ciència que ho detecta en molts dels casos amb estudis anteriors, però que, per tant, vagi a donar-li aquella, diria, no empremta personal, sinó treball original de recerca. Quan dic original, ho dic entenent amb tot el respecte, absolutament, a conèixer l'state of the art, l'estat de la qüestió, la situació que hi ha en el lloc de contingut en el qual es troba. Jo aquí d'entrada penso que s'hauria de diferenciar entre que en el món almenys de les ciències socials en sentit molt ample del terme, amplíssim del terme, i que crec que és el gran gruix de les titulacions que teniu aquí a la UOC, jo diria que sempre es poden perfectament distingir com unes rames que a la vegada implicaran unes especificitats metodològiques. I això penso que és una qüestió que indubtablement s'ha de tenir com a molt present. Jo diria que el que és el mètode científic és un, és únic, però que aquestes diferents vestimentes són el que li permetran és que s'adecui i s'adapti perfectament a l'encaix en cada lloc. Jo ara quasi que potser utilitzaria inclús alguns exemples, en alguns casos, jo diria, molt diversos. Imaginem-vos que qualsevol professor digui, jo dins de l'àmbit de ciències socials, jo el que vull és estudiar algun aspecte de la quotidianitat d'un individu.
És tremendament ampla i variada. Quotidianitat que pot ser en diferents contextos. Pot ser a casa, a l'escola, al treball, a lloc d'oci, d'esplai, etcètera, etcètera. Però quotidianitat que pot ser des d'accions que tenen que veure, doncs, a la millor, amb el manteniment de la salut. O quotidianitat des del punt de vista de relació social amb els demés. Quotidianitat des de la pròpia tasca que estigui fent en el seu lloc de treball, que hi haurà vegades que serà en un context i a vegades que es desplegaran contextos diversos. Pues bé, pues jo diria, en aquest cas, la metodologia haurà de ser una metodologia rigorosa, molt rigorosa com tota metodologia, però flexible i versàtil i adaptativa, perquè realment aquesta diversitat de continguts concrets puguin tots ells ser estudiats amb aquest mateix rigor. En aquest cas diria, bé, pues la metodologia observacional pot cobrir aquest espai. Però algú pot dir, no, no, a mi el que m'interessaria és estudiar dins d'aquesta quotidianitat o situacions inclús no quotidianes, poder arribar a fer preguntes a col·lectius diversos i treballar amb la informació que jo obtingui amb aquestes persones, amb aquests col·lectius, i treballar a partir d'aquí. A la millor això ho farà, doncs, persones de l'àmbit de la comunicació, periodistes, etc etc. A la millor ho faran persones que diguin, no, no, jo pel meu treball necessitaré, a través de qüestionaris, a través d'enquestes, a través d'entrevistes, demanar algo, elicitar una resposta. Bé, doncs en aquest cas serà diferent del primer, si el primer només captem i copsem nosaltres mateixos la informació, a qui demanem la informació, en els que estan actuant com participants d'aquesta recerca. Però aquesta informació, lògicament, s'haurà de saber recollir, transformar, treballar-la, saber-ne extreure resultats, saber compactar-la, saber relacionar-la amb altres. Podríem anar seguint, podríem dir, no, no, a mi el que m'interessa és un altre tipus de situació, que pot ser també des de molts àmbits diversos. Em poden interessar situacions de caire, no diré experimental, perquè implicarien molta artificialitat, però sí de caire quasi experimental. Jo vull treballar amb grups determinats de persones que m'interessen des dels plantejaments que sigui. Pues per posar conjuntament, en confrontació, a la millor veure diferents tipus d'ensenyança que millor funciona. A la millor en l'àmbit jurídic veure si pot funcionar millor determinades situacions que puguin ser en situació de jurat o en situació de no jurat. En àmbits com poden ser, pues, jo que sé, de ciències socials més clàssiques, potser com l'economia, per veure si poden funcionar unes o altres mesures econòmiques a un curt termini en un context determinat. Pues en aquest cas, també de forma molt ampla, i com veieu els àmbits de contingut són plurals absolutament, tindrem un element comú que serà aquests trets metodològics que són els que definiran en aquest cas. Jo diria que en tots els casos hem de partir d'unes qüestions bàsiques que portaran els principis bàsics de tota, jo diria, recerca. Ens haurà de portar, en primer lloc, jo diria que, encara que com a principi pot sonar estrany, potser seria un principi previ, jo diria que s'ha de tenir una gran curiositat. Curiositat científica. Curiositat científica entesa com les ganes de saber què és el que hi ha, què és el que es fa, i avui dia diria a qualsevol lloc del món, perquè som capaços de poder tenir la més minsa informació d'arreu, i a partir d'aquí saber trobar aquest espai, com us deia abans, aquest espai en el qual sí que puc fer algo novedós. Deixeu-me que us digui molt entre parèntesis que tots els meus doctorants, i n'he tingut molts a la meva vida, 46 hasta ara, que han defensat la tesi, els hi he dit sempre, la vostra tesi, en tots sempre us demano algo. El que sempre us demano és que, a part de que estigui ben feta i que sigui rigorosa, impliqui algo nou, que pugueu arribar a portar algo nou, algo que ningú hagi dit abans, amb tota la humilitat que evidentment es té que tenir, perquè sempre serà dins unes limitacions de context, de participants, de situació, etc etc. Per tant, un primer principi entenc que seria la curiositat, però que anirà vinculada amb el que seria la motivació. I la motivació, jo diria que no és mai una motivació gratuïta, sinó una motivació que, si em permeteu, diria entre cometes motivació sacrificada. Per què dic motivació sacrificada? Pues perquè el fer recerca implica estar format amb disciplina. Disciplina que hi ha vegades que pot ser sacrifici.
cadascú de nosaltres tenim la nostra història. Els que sou ara molt joves, doncs a la millor teniu uns sacrificis determinats que nosaltres no teníem, i nosaltres en teníem alguns en certa època, doncs que potser ara no teniu. Jo recordo que quan jo feia la meva tesi, que vaig defensar l'any 1976, en aquella època penseu que no existien ordinadors, almenys a la Universitat de Barcelona, no existien. I, conseqüentment, la búsqueda d'informació era complexíssima, absolutament complexa. En aquell moment, si no hagués sigut amb aquest sacrifici intens de dedicar-hi tot l'esforç per poder arribar a trobar tot el que s'estava escrivint sobre aquell tema a on fos i a la vegada poder tenir idees noves, era molt complicat. Avui dia és complicat també, però potser són complicades altres coses que en aquell moment no hi eren. Per tant, segon principi, jo diria la motivació entesa com a base per una disciplina que ens haurà d'acompanyar sempre i que, per altra banda, aquesta disciplina és una escola per la vida. Penseu que després sempre això ajuda l'investigador. Tercer gran principi, jo entenc que és essencialíssim, seria el rigor. El rigor en qualsevol de l'àmbit o subàmbit de la ciència al qual treballem. Un rigor sense límit, un rigor que sempre impliqui que, sent conscients que podem estar cometent molts fallos, hem d'intentar estar previnguts i treballar per evitar-los. I el rigor no sempre és algo que ens vingui donat, ni molt menys. Això implica haver d'aprendre, haver de dedicar-se molt de temps, voler-ho assimilar, voler-ho interioritzar. Rigor que després es mantindrà en moltes altres qüestions, com podran ser publicacions fetes abans, hagués dit, després de la tesi, avui dia diria durant la pròpia tesi, i més quan que moltes tesis avui dia es porten a terme a través de recull d'articles publicats en revistes d'impacte, i on aquest rigor pensem que haurà d'estar contrastat per altres, siguin referis als quals de forma anònima els arribaran els nostres manuscrits, sigui rigor que rebran els nostres alumnes i que els hi hem de transmetre, sigui rigor que en qualsevol cas té que marcar la nostra línia de recerca. Això aniria un següent principi que penso que és essencialíssim. Jo diria no defallir, però no solament no defallir en la recerca, sinó no defallir i seguir documentant-nos continuadament. I per què ho uneixo? Ho uneixo perquè a vegades ens trobem, i és algo que a mi em dona una certa tristor, a vegades ens trobem amb persones que d'alguna manera pensen, jo ja he fet una recerca durant una sèrie d'anys, he fet unes determinades aportacions i ara ja d'alguna manera jo ja me sento com el que domina aquest àmbit i per tant qualsevol altra cosa que es pugui fer, bueno, en qualsevol cas penso que pot ser a la millor de menys valor, que pot ser un sucedani, que pot ser etcètera, etcètera. Jo penso que aquest no defallir implica seguir continuadament estar buscant, mirant, trobant alternatives que altres hagin pogut fer millors que la nostra o pitjors que la nostra, però alternatives diverses que ens permetran seguir afirmant dintre del que seria tota aquesta línia o xarxa de recerca que cadascú d'alguna manera portem a terme. Això ho uniria amb alguns elements que formen part de l'ètica de la recerca. I amb aquests elements que formen part de l'ètica de la recerca estaria el ser el màxim d'equànim amb recerques que són frontereres amb les nostres o que la millor són ni siquiera frontereres, sinó que se solapen total o parcialment amb les nostres, però que porten a terme altres investigadors o altres grups, sigui del despatx del costat o sigui de molts milers de quilòmetres de distància. I per tant, penso que aquesta, a vegades, situació de despreci que es pot donar és el que més mal pot estar fent el que seria la figura d'un investigador. I aquí, en aquest cas, vull diferenciar, quan he dit aspectes ètics, el que seria d'ètica de la ciència i d'ètica de la recerca, perquè des de la vessant d'ètica de la ciència és quan seria el vetllar perquè la puresa de les dades, l'adequació dels procediments, el propi rigor que us deia, brilli per si mateixos i es mantingui en tots moments en la situació més òptima possible. Però des d'ètica de la recerca, deixant molt clara aquesta vessant diferent, des de la forma com es porta a terme la pròpia captació de participants o relació amb els participants, la forma com pot haver-hi en alguns casos aquestes situacions
encobertes o semiencobertes que han dut malauradament en molts països i també aquí al nostre por o menys perquè aquí es denuncia menys litigis per plagis, per exemple, etcètera, etcètera, i tot això es té que vigilar moltíssim. I acabaré dient que jo hi afegiria un altre dins d'aquests principis. Hi afegiria una forta capacitat d'autocrítica, que té relació amb els altres. Lògic, no són principis que cadascun d'ells estiguin aïllats. Capacitat d'autocrítica perquè cadascú de nosaltres, qualsevol dels que estem aquí, qualsevol dels molts investigadors que poden haver-hi a Barcelona, Catalunya, Espanya, Europa, arreu del món, evidentment, tindran aspectes positius i aspectes negatius amb la tasca que han fet. Tant la seva tasca pròpia com la seva tasca formadora, de transmissió, no ja del coneixement, sinó de transmissió del que seria tots aquests principis bàsics de la recerca i de formació d'investigadors, com avui dia a través del nou Real Decret de Doctorat, del Real Decret 99/2011, que es va publicar, com sabeu, al BOE del 10 de febrer de l'any passat, i estem obligats. Si nosaltres tenim capacitat d'autocrítica, també tindrem capacitat per poder ajudar amb aquells que estan començant aquesta etapa formadora. La capacitat d'autocrítica jo entenc que no és altra cosa més que un exercici d'humilitat possiblement, però jo penso que el científic té que ser humil, i quasi que acabaria en aquest cas dient que segons les diferents branques de la ciència també es pot detectar que hi ha més o menys facilitats possiblement per trobar-ho. Donat que la meva formació bàsica és de psicologia, encara que després efectivament vaig estudiar també magisteri, vaig estudiar també dret, però com a psicòloga deixeu-me que acabi amb una frase que em va agradar molt des del dia que la vaig llegir, de les memòries que va escriure Albert Einstein, com tots sabeu, Premi Nobel de Física i l'autor de la teoria de la relativitat. Einstein diu a les seves memòries, quan ja era molt gran, bueno, realment va ser poc abans de morir, quan va escriure això, ell va dir, bueno, a vegades em pregunteu si el que jo faig cada dia és molt difícil. Clar, jo tota la vida m'he dedicat a estudiar els àtoms, els components més minses de la matèria, i per molta gent això és algo pràcticament insuperable, impossible. Per mi, bueno, no, és difícil, però no, és la meva raó de ser, és el que ha guiat la meva vida. Cadascú de nosaltres és molt poquet el que podem arribar a fer. De totes maneres, jo entenc, seguia dient Einstein, que per mi molt més difícil hagués sigut, i jo no hagués sigut capaç, de poder arribar a estudiar el comportament humà per la complexitat que té. Això ho dic amb el sentit, no ni molt menys, de pensar que aquest comportament humà pot tenir moltes vessants, individual, grupal, col·lectiva, en moltes situacions, sinó perquè entenem que en qualsevol àmbit aquesta humilitat, aquest sentir-nos petit davant moltes vegades el caràcter polièdric i la magnitud del que volem estudiar, penso que és també com un gran principi que com a colofó té que guiar a tot científic. I perdoneu, perquè no sé si són els 15 minuts que m'has dit. Fantàstic amb tot. Sisplau, Josep. Aquí baix. Bon dia, doncs. Vinc una mica constipat i la veu una mica en males condicions, però amb la megafonia em sembla que anirem bé. M'han convidat a que us reflexioni sobre la recerca. Volia seguir en la línia del que ha començat la Teresa, però us volia dir que jo soc una persona diferent que ella. Soc menys metodològica, suposo, menys reflexiva. És com si tots vosaltres sabeu anar amb bicicleta, eh que sí? Ho sabeu explicar als vostres fills com es va amb bicicleta sense ensenyar-los? O sigui, una cosa és saber-ne, i l'altra cosa és el teu fill dir, mira, puja la bicicleta, comença a pedalar, quan notis que l'acceleració tangencial causa una mica a la dreta el volant, una mica a l'esquerra, és impossible, així no ho sabreu. Doncs passa el mateix amb la recerca. Si em dieu ara quina és la meva metodologia, quins són els nostres objectius, doncs a mi em costa d'explicar-vos-los. Però aquesta nit he fet una mica de guió, i no l'he tocat en funció del que tu has dit, però ja les coincidències són molt grans. Però no ho toco, ni tan sols l'ordre, perquè així també és una forma també de comparar, i que consti que l'ordre implica una mica també de prioritats, i per això no he canviat l'ordre. Doncs us ho llegiré. He cregut que, primer de tot, parlo de factors d'èxit de la recerca, i després us crearem aspectes metodològics. Començo pel primer punt, els factors d'èxits. Punt 1, coincidim, eh? La constància, la tenacitat, l'optimisme i la curiositat. Doncs
si no hi ha aquestes qualitats, malament. Per tant, un col·laborador que no és curiós, que no té tenacitat i que no té constància, no serà un bon col·laborador meu. I a la que puc, li obro la porta perquè trobi una altra feina a l'empresa. Com que contínuament ens venen empreses que ens demanen enginyers, els ofereixo els que menys m'interessen, com és lògic. I ells ho agraeixen perquè després cobren més. Doncs, què vol dir, per exemple, curiositat infinita? Agafem l'avió, i vosaltres heu agafat l'avió algun dia, i la gent, de seguida, veureu que alguns tenen preferència per sentar-se al passadís, altres per sentar-se a la finestra. Qui se senten als passadís? Els MBAs, els advocats, els economistes, aquesta gent se senten al passadís. Per què? Per sortir els primers. Qui se senten a la finestra? Els enginyers. Per què? Per mirar, per aquella curiositat infinita, perquè volen saber què fa l'aleró quan veu una pertorbació, perquè miren pel finestra i miren una planta depuradora des del cel, que no la veiem cada dia, això no es pot veure cada dia. Per tant, si no hi ha aquesta curiositat, que jo diria que és innata, que és molt difícil d'educar. Ara, perdó, és molt difícil d'educar quan ja ets gran. En els petits sí. Jo, per exemple, tinc nets, no sé si ho faré bé o no ho faré bé, ara en tinc 8 i mig, vull dir que en tinc uns quants, i els educo amb la curiositat. Home, me'n surto, demanen el per què, quan comença amb el per què, doncs jo els allargo un any més el per què. Hi ha pares que els hi avorten, pare, nen, el per què, tota la vida el per què. Esclar que sí, per què. Doncs si tu ets l'últim de fuixar, de per què? Pam, els hi contestes. Torna a dir, per què? Pam, els hi fronteixes. No ets tu el primer de fuixar, sinó ells. Ho allarguen força temps, amb el temps. Amb el temps vol dir amb les hores de demanar el per què i amb els anys que demanen el per què. Jo crec que això és formatiu i, per tant, els hi serà positiu quan siguin grans. Ara, quan ja entren a la universitat, ja estan fets. Aquí ja no els hi podem allargar el per què, jo diria. Per tant, a mi m'interessen els que han vingut formats el per què. Els que, si no, porta oberta. Que us he posat és el treball meticulós i el rigor. Esclar, coincidim, no? I llavors, per nosaltres, esclar, nosaltres treballem en el món del que es dius tu, dels robots, de les coses que es belluguen. Què vol dir per nosaltres el treball amb rigor? Doncs el treball amb rigor vol dir creure en els principis generals de la tècnica de la física. Per exemple, saber que existeix l'MV2, la massa velocitat al quadrat. Tota cosa que es belluga no es pot parar de cop, és clar que no, necessitaries energia infinita. Per tant, quan et presenten coses que no compleix l'MV2 o que no compleix que la força és igual a massa per acceleració o que no compleix quan la suma de les energies és zero, o sigui que l'energia no es creu ni des de destrueix, o que les lleis de Murphy es compleixen sempre, malament, entens? Per tant, el treball meticulós vol dir acceptar aquestes coses. I l'investigador, moltes vegades, oblida la realitat. La realitat vol dir que oblida els principis generals de la física. I, esclar, les coses acabaran no funcionant. El tercer punt que us he posat aquí és la qualitat de la persona i la cohesió en formar part d'un equip. Perquè, esclar, avui dia es treballa amb equip. Llavors, què vol dir per mi la qualitat? Home, la qualitat vol dir el grau de formació que ell porta. La formació forma part de la qualitat. Però això sí que se m'aprèn. O sigui, si ve un col·laborador amb poca qualitat de coneixements, bueno, fem-li un vot de confiança, perquè si té curiositat i té constància, aprendrà. Però hi ha altres aspectes de la qualitat que aquests ja malament, si no, té iniciativa i imaginació. El que passa és que tenim la gran sort que estem a la conca mediterrània. I això a nosaltres ens és donat gratuïtament, i això ho hem d'agrair. O sigui, si vosaltres aneu pel món i us compareu vosaltres amb un cap quadrat alemany, escolta'm, ja la gent ho diu, és un cap quadrat, nosaltres no tenim el cap quadrat i els italians menys, no? Per tant, amb això juguem amb avantatge. Si anem als Estats Units, en fi, ara no voldria ofendre ningú, però allà es veu una ingenuïtat, som tan ingenus que has de fer fredar i penses, i com poden arribar a la Lluna així? Bé, després ho veus com poden arribar a la Lluna, perquè dins del seu equip hi ha molt pocs americans i molts d'altres països, no? Perquè si no, malament. És veritat, això, no dic cap disbarat, és veritat. Doncs nosaltres tenim aquestes qualitats que els hem d'explotar. I per això, si tenen aquestes qualitats els meus col·laboradors, però tenen menys formació, els hi faig un vot de confiança. Ara aquest vot de confiança dura un any. Si després d'un any... Després, l'altre aspecte que és important és el de la cohesió amb equip. El món és competitiu i els alumnes ho saben. Doncs bé,
quan és competitiu amb equip. Vol dir que el Barça ha de guanyar el Madrid, no ha de guanyar el Messi en el Ronaldo, sinó que el Barça ha de jugar, ha de guanyar el Madrid. Doncs això és el que es transmet, però no és que quan arribin els llegeixis la cartilla i els diguis el meu reglament és aquest. Jo no en tenia de reglament, ara us ho sentits una mica per poder-vos-ho comentar, però això es viu així. Si una persona és competitiva amb els seus companys d'equip, no convé. I aquest, com que no convé, no he de fer res, ja se'n va sol, perquè els altres li fan sombra. Per tant, aquest no l'he de treure, no li he de buscar feina, ja se la busca. I a més, com que les oportunitats són bones, i només per guanyar 500 euros més ja se'n van, doncs escolta, em troben de seguida 500 euros més, només faltaria, i 1.000 també. Després, l'altre punt que us he posat aquí és l'honestetat. Fixeu-vos que coincidim amb molts punts d'aquests, no? I llavors, però per nosaltres ja potser ho explico diferent, no? Què vol dir l'honestetat? L'honestetat vol dir no fer-se els resultats a mida. En la recerca és molt fàcil d'enganyar-te tu mateix. Et poses un escenari al teu gust i els resultats són fantàstics. Els hi canvies l'escenari en el teu col·laborador, els hi canvies i diuen, home, em diuen, home, així no. Bueno, doncs llavors retrasa una mica en presentar els resultats i fes que s'adapti a l'escenari que et posaré jo per sorpresa, no el que et posaràs tu en les millors condicions del món. Perquè aquesta persona no és honesta amb si mateix, s'enganya a si mateixa. Per tant, jo parlo de l'honestetat amb aquest aspecte, el qual no vol dir que estigui també d'acord amb els altres aspectes de l'honestetat, eh? Però l'honestetat científica és important. També us voldria parlar que dins dels factors d'èxit no s'escapa que ja no són els humans de cada un de nosaltres, del que forma part de l'equip, sinó de l'equip, són els recursos econòmics de què disposes. Ja has dit directament que els americans tenen el talonari infinit, ja ho dic així, el talonari infinit, perquè segurament no és infinit, però demanen qualsevol cosa i mai ningú els diu que no, sempre hi ha algú que firma el taló, per càrrec que sigui el dispositiu, per càrrec que sigui el robot, per càrrec que sigui el braç. No? Bé, nosaltres, els nostres recursos econòmics no són infinits, són molt limitats. I si són limitats, els hem de fer servir adequadament. I ara, aquí, fixeu-vos que us dono aquí ara les meves fórmules abstractes. Després, si ve el cas, us tornaria a fer la lectura d'aquesta tenyida per l'òptica de la realitat. O sigui, això és el teòric, el desitjable. Una altra cosa és la realitat. I com que de realitat, això sí que del que ha dit ell, tot, hi ha una part que és certa, que és l'experiència, amb els anys ningú te la treu. I a més tinc una doble experiència, la d'experiència universitària i l'experiència professional. O sigui, al llarg de la vida, per circumstàncies de la vida, he fet diferents empreses. Algunes han anat bé, altres han anat molt bé, altres han anat regularment i altres han anat malament. Potser us és interessant, quan arribi el cas, comentar els factors d'èxit d'aquestes empreses i els factors de fracàs. Doncs bé, un d'ells, ja m'avanço, són els recursos econòmics. Els recursos econòmics són rellevants i pels nostres recursos són molt més escassos que altres països, com per exemple França, que tenen molt més recursos per recerca, com per exemple Alemanya i per no dir ja Estats Units i Japó. Doncs bé, si pensem o penseu en recursos, ara ja us donaré la meva experiència de què és el desitjable i fins al final de tot el més indesitjable. El desitjable, recursos propis, home, seria fantàstic. Doncs bé, recursos propis vol dir el cuento de la lechera. O sigui, fas una cosa, obtens uns recursos, els guardes i els inverteixes en el següent. Doncs bé, en el nostre departament jo treballo en una universitat pública i, per tant, si treballem en una universitat pública, sembla que el lògic seria que visquéssim de recursos públics. Doncs bé, els nostres recursos públics són els sous dels professors, no dels professors que tinc contractats, que els paguem amb recursos propis, ni els becaris que tenim contractats, que els paguem amb recursos propis, ni els diners del fungible, que els paguem amb recursos propis, ja siguin projectes europeus, ja siguin llicències de royalties de productes que hem fet, que hem patentat i que ens van donar un royalty. Per tant, l'ideal, recursos propis, no depèn de ningú, és ideal. Després, a vegades no en tens prou amb recursos propis, hi ha una segona possibilitat, els crèdits tous. Hi ha uns crèdits que són molt bons, tipus CDETI, que et donen un crèdit amb un interès molt baix i, a més, el risc és la pròpia petició, és el propi producte. Si el producte va malament, no has de tornar els diners. Home, doncs això està bé. I això són uns crèdits que donen molt bon suport a la recerca. I
i el país que té més amplitud d'aquests crèdits, aquest país avançarà més. Com és lògic, el nostre país té aquests crèdits molt reduïts. Després, hi ha una altra possibilitat, que és recórrer a persones particulars que dius, miri, escolti'm, s'incorpora i serà vostè un soci capitalista. Doncs bé, aquests socis capitalistes, si creuen en tu, són bons companys de viatge. Però a partir d'aquest moment comparteixes les decisions, comparteixes les coses. No és dolent si has triat uns bons companys de viatge. Per tant, home, si pot ser recursos propis, millor. Si no, doncs els crèdits d'ús és fantàstic, si va bé els torres, si no va bé, doncs els ha perdut ell. Després els capitalistes, home, també està bé. I després ja comencem a anar malament. Imaginem-nos que necessitem els recursos urgentment i fas cas en els tècnics que, perdoneu, amb el UOC també en feu, MBAs, que et diuen, home, tu quina rentabilitat esperes? Home, jo espero una rentabilitat d'un... Amb tecnologia la nostra realitat és del 50 al 500%, no anem en realitats del 2%, però això, les realitats del 2 o del 5% és quan produeixes algú massivament. Quan fas un equip, no quan fas un fungible, quan fas un equip, doncs és molt fàcil que tinguis realitats del 50 al 500%, no? Doncs diuen, home, però si tens una realitat del 50%, tu vas al banc amb un crèdit que et dona el 10% i et surt a compte. Doncs si caus en aquesta trampa, ja has perdut. Aquí sí que l'has pifiat bastant, perquè el banc és inexorable. El banc sí que no admet cap risc i acabes desangrat amb interessos, que és el que ens passa com a país en aquests moments, ens està passant com a país, perquè com que durant tant de temps algú els van estar enredant, i no vull dir els MBAs, però vull dir que algú els va estar enredant dient sí, sí, feu infraestructures a crèdit, coi, que no es torna el crèdit, i es torna amb interessos acumulatius. Però encara hi ha algú pitjor, no és l'últim de la llista. El pitjor del pitjor és caure en el capital risc. Si caieu en el capital risc, després us podria parlar d'experiències, però els capital risc tenen per estatuts entrar a formar part de l'empresa entrant capital, aquests sí que accepten el risc, si ho perden, ho perden, per tant, sembla que sigui millor que el banc, però no, no creieu que ho perdin pas això, però tenen com a estatuts retirar-se de l'empresa del tercer o el quart fins al sisè any. Per tant, el seu objectiu no és créixer amb tu, el seu objectiu és fer-te créixer i anar-se'n. Ara, quan ells se'n van, tierra quemada, passi el que passi. La qüestió és que ells tinguin el màxim benefici. Quan sigui el moment de fer-vos el comentari basat en la meva experiència, us puc explicar casos cruents i importants. Per tant, si parlem dels factors d'èxit que us he dit, constància, el treball meticulós i el rigor, la qualitat i l'evolució de l'equip de treball, l'honestetat, la rellevància, també té importància els recursos de què disposes. I també us he fet la meva radiografia de dalt a baix, què és el que em sembla que és millor i què és el que em sembla que és pitjor. I la meva recomanació, que per cert, són recomanacions. Jo crec que vosaltres no us heu d'agafar les meves paraules com en absolut un manual a seguir. Simplement és una opinió. I vosaltres el dia de demà què fareu? Fareu la suma del que heu sentit i destilareu la vostra manera de fer. Per tant, jo us dic la meva opinió, però en absolut voldria que al sortir d'aquí ara diguéssiu que és obligatori que primer siguin recursos propis, després el crèdit tou, després els socis capitalistes i que a mica que puguis fugis dels crèdits bancaris i encara fugis més dels capital risc que a més s'ho venen molt bé. Doncs això és una mica el destilat sobre el que jo crec que han sigut els factors d'èxit del meu grup, perquè jo no tinc que dissimular que em sembla que és un grup que hem tingut forces factors d'èxit. I l'altre punt que has tocat és el de la metodologia. Esclar, la metodologia passa igual. Nosaltres no tenim un manual de metodologia. Nosaltres som d'una manera de fer, de ser. I aquesta manera de ser, al llarg dels anys, per això és el que tens al llarg dels anys, doncs jo he fet de transmissor de la manera de ser. Per tant, el nostre grup no ha anat pas canviant de manera de ser d'una a l'altra amb els últims, fixeu-vos, amb els últims, ja no dic 40 anys, perquè la meva vida de recerca han sigut de 40 anys, però amb els últims 30, que és quan he tingut realment influència sobre el meu grup. Doncs ara us donaré el que jo crec que ha sigut la nostra metodologia, però dic que crec que ha sigut, perquè com és lògic, jo no tinc un manual i dic punt número 3 ha de fer això. Doncs jo diria que el que reflexa la nostra metodologia és que la direcció del grup de recerca ha de ser clara i definida. He escrit aquí, poc erràtica i poc retòrica.
O sigui, erràtica vol dir que avui no pots anar cap aquí i demà no pots anar cap allà. Has de ser una mica coherent amb la teva línia. I això sí, i la direcció ha de ser clara i definida, i clara vol dir que el nostre grup de recerca fem brainstormings, el nostre grup de recerca escolta la gent, però la direcció és la direcció. Ja ho dic amb tota franquesa, la direcció és la direcció. Inclús, hi ha tesis doctorals, no accepto la codirecció, no l'accepto. I vosaltres sabeu que està de moda. Dic, escolta'm, qui et dirigeix, tu o jo? Accepta que el codirector de la tesis sigui el metge, perquè nosaltres treballem robòtica quirúrgica, això és diferent. O sigui, el que no fem són un codirector de tesis tots dos del mateix departament. Coi, o confies en tu o confies en l'altre, però no en els dos. I no sé si ara assenyalo res amb el dit a ningú, però no en absolut, perquè ja sé que això s'estén molt, la codirecció. I sabeu per què s'estén? Coi, perquè hi ha doble punts en el currículum. Esclar, com que es valoren les direccions de tesis, doncs coi, una codirecció, doncs bueno, escolta'm, que dirigeixi, que dirigeixi. A menys que la codirecció sigui amb un metge, o per exemple amb un biòleg, o per exemple amb una altra especialitat que jo no tinc els coneixements. Si no tens els coneixements, home, allò en sí. Per tant, la direcció clara, neta i definida, poc erràtica i poc retòrica. Però retòrica vol dir molt discurs sense contingut. Ja ho sabeu què vol dir. El segon punt és que la metodologia jo crec que ha de ser de poc complexa cap a la màxima complexitat. Perquè hi ha col·laboradors que comencen al revés. El màxim complex, i quan es redueix una cosa ja van simplificant. Doncs bé, començant per la màxima complexitat i anar simplificant és el camí més llarg per arribar als resultats. Comencem per lo simple i simplifiquem el cas i llavors anem-hi posant, jo prefereixo treballar així. Ja entenc que possiblement hi ha algú altre que prefereixi al revés. I aquesta metodologia va força lligada amb un altre principi que és per mi molt important, que és el de saber simplificar el complex i no complicar el fàcil. Vosaltres sabeu que hi ha dos tipus de col·laboradors, hi ha els de la classe A i la classe B. El classe A és el que ho simplifica tot i el classe B és el que ho complica tot. Doncs jo prefereixo els de la classe A. I després, el tercer i últim, el quart i últim, seria el seguiment documentat pas a pas del que es va fent. La documentació és molt important. És molt important. I jo hi crec molt en això, i als col·laboradors això potser és el que els costa més. Perquè de treballar s'avança de seguida. I després de comentar el que has fet, ostres, perds una hora, perds dos. Sempre els dic que no és feina perduda. Per què no és feina perduda? Perquè gràcies a que un altre abans que tu ha documentat, tu ara heredes una cosa que ja funciona. I el treball és acumulatiu, o sigui, no parteixes sempre de zero. Si no es documenta, tot nou col·laborador que ve a fer un projecte comença sempre de zero. Ara no, ja comença que la detecció de persones en una escena ja està resolta, utilitza-ho, i ara a partir d'aquí fes que el sistema sigui més intel·ligent. Per tant, jo diria que metodològicament és molt, crec, la meva opinió, que és molt important els punts aquests que us he dit. I a mi em sembla que aquesta metodologia ha format part dels factors d'èxit. I quan us parlo dels factors d'èxit, us he parlat d'aquests punts que no tenen res a veure amb els factors humans, de la qualitat humana, que aquesta la dono per suposada. Inclús els valors ètics, que si cas després ja en parlarem, perquè sobre valors ètics aquí sí que em puc extendre bastant més. Però ho dic així, Com que està plantejat des d'un punt de vista de diàleg, jo hi ha dues qüestions que sí volia comentar sobre les que has dit. Una d'elles ja estic totalment d'acord, i a l'altra hi discrepo i te diré per què hi discrepo. Amb la que estic totalment d'acord és precisament amb la referència que has fet a l'equip, a el que és el paper de l'equip. La meva experiència en quant a equip és que bé, el grup que jo coordino és un grup que va començar l'any 1980, vull dir que en aquests moments té 32 anys aquest grup, encara que els tres últims anys degut a que soc vicerectora el tinc molt abandonat i espero que dintre de pocs mesos tornaré a dedicar-me full time al meu equip. El meu equip som en aquests moments 22 persones de 15 universitats i de 4 països diferents. Per tant, d'entrada ja pot donar la idea d'una certa heterogeneïtat. Jo diria una certa heterogeneïtat, potser formal, però no real, perquè tots ens interessa, evidentment, treballar en el mateix àmbit.
A part, és un equip en el qual s'han anat donant l'existència de generacions intel·lectuals o generacions científiques. Jo no fa masses dies estava en un tribunal de tesi fora d'aquí i vaig dir en to lúdic quan hi havia acabat bé, és com si assistís pues, al bateig d'un bisnet, perquè resulta que el seu director de tesi li havia dirigit la tesi una persona que a la vegada li havia dirigit un que havia sigut dels meus primers alumnes, als quals jo en el seu dia li vaig dirigir la tesi. Això què és el que fa? Això el que fa és que genera aquest sentiment de cohesió amb un grup sa, un grup tal com té que ser. Amb un grup, jo penso que jo estic molt d'acord amb tu amb el que has dit, totalment d'acord, penso que ha de quedar molt clar de que la competitivitat té que ser entès el grup com una unitat i que anem a dins del grup, amb les diferents vessants de la qüestió que cadascú treballa, doncs anem a, bueno, a fer cada vegada més ample i més ferm el solc de la direcció de recerca que han portat. I en tot cas, si resulta que el que volem és destacar i pensar de què faran quan grups dels Estats Units, de Canadà, d'Holanda o d'on sigui puguin treballar en qüestions semblants, nosaltres això no ens importa, hem de tenir la nostra pròpia idea molt clara d'on volem, arribar. Jo abans no havia fet referència al paper de l'equip, bueno, entre altres motius perquè no em donava temps, però vull reafirmar moltíssim i dir que estic totalment d'acord amb això que has comentat tu. Jo estic seguríssima, jo he disfrutat moltíssim a la vida i he patit molt formant primer persones que després han estat en el meu grup. Jo sóc la més gran en edat i la que, bueno, ho estic coordinant encara ara. Per tant, tots són persones que han anat apareixent després, encara que els meus primers col·laboradors ja van començar els dos primers el propi any 80, quan jo vaig començar, i ara pues, hi ha persones pues, bueno, que poden tenir formacions molt diverses a la meva, perquè al meu grup hi ha matemàtics, hi ha informàtics, per exemple, i en canvi en l'àmbit al qual nosaltres ens dediquem és a fer i a portar a terme anàlisis dins de l'àmbit de l'esport, o sigui que, però en canvi és clarament interdisciplinar, el qual aprofito per dir també que una de les qüestions importantíssimes és la de la interdisciplinarietat, que abans no m'ha donat temps a parlar-ne, però que penso que aquí és important. La qüestió amb la qual discrepo, i entenc el teu plantejament, però penso que això és el que pot donar vivesa. Tu has dit de que no te senties favorable a les codireccions de tesi. Jo aquí te voldria dir dues o tres qüestions. A la meva facultat, quan jo per primera vegada vaig creure que hauria de codirigir una tesi, no m'ho acceptaven de cap manera. No m'ho acceptaven. Vaig fer una instància al degà, no m'ho va acceptar. Vaig fer una instància al vicerrector de recerca d'aquell moment. Li vaig tractar de justificar per tots els mitjans. Finalment, m'ho varen acceptar. Ara us diré el que jo crec que en el meu cas, potser perquè jo en soc favorable, però us voldria dir de que de les moltes tesis que he codirigit a la vida, jo diria que ben bé dos terceres parts han sigut codireccions. I ho penso seguir fent, però us diré perquè jo hi crec tant en aquestes codireccions. En aquests moments, per exemple, estic codirigint una tesi, que és una tesi de les que portaran el selló d'Europa, menció europea, on la doctoranda és de Portugal, jo la tesi l'estic codirigint en Cuthbert Johnson de l'Island University de Reykjavik, i estem codirigint aquesta tesi d'aquesta portuguesa que a més està a Portugal. Per què ho entenc? Potser ho entenc perquè en el meu cas jo soc catedràtica de metodologia. Llavors, per mi la metodologia vol dir de que implica tenir una especial cura a tot el que és el procediment, però aquesta tesi es fa en un àmbit de contingut determinat. Llavors, d'aquell àmbit de contingut, jo no em puc ser especialista en absolut. Entenc que té que haver-hi l'especialista en aquella qüestió concreta. I en alguns casos pues, han sigut persones d'una excel·lent formació en els seus llocs, i coincideixen amb persones de molts altres països, en el seu país ha pogut tenir una gran importància en la seva formació, però en canvi dir, vale, però és que jo necessito un suport metodològic. I aquesta és la simbiosi, potser perquè és un cas amb una certa particularitat, però en el meu cas jo quasi ben pocs casos han sigut tesis que hi ha entès que no calgués.
potser els casos que he entès que no calgués han sigut tesis on estrictament la finalitat era metodològica. Diria, sense fer un latinajo, metodologia, qua metodologia, o sigui, dirigit només a afinar la metodologia per si mateix. I alguns casos n'hi ha hagut, i algunes tesis que sí, efectivament, els he dirigit jo sola. Però, clar, és un plantejament diferent. Jo estaria d'acord amb el que tu dius quan és entre dues persones de la mateixa formació específica, del mateix subàmbit, és quan realment llavors entenc que no té sentit. Però sí que jo en tinc sentit sempre que hi ha una vessant procedimental i una vessant de contingut. I bé, és l'únic que volia manifestar. I com veieu, poden haver-hi en tot moltíssims plantejaments sobre cada qüestió. No crec que ens haguem d'allargar molt en aquest aspecte, perquè segurament no és el que us interessa més a vosaltres, però tampoc estem tan allunyats, perquè ja us he dit que accepto la codirecció quan un és un metge i l'altre és un enginyer i quan hi ha especialitats diferents. El que passa, que també ho he d'entendre, no? Que abans ha sigut una mica massa radical, i potser us he dit que era un afany de curriculitis allò fer dues codireccions. Potser ha sigut massa radical. Potser a vegades és qüestió simplement d'honestetat. I què vol dir qüestió d'honestetat? És simplement reconèixer que hi ha una part important d'una cosa que hauries de conèixer i no coneixes, i dius més val que ho faci una altra. I en el fons és reconèixer honestament les teves mancances. I això ara també és cert que es dona molt. I per això jo dic, jo no accepto codireccions de tesis. Altres companys meus del meu grup ho sí. I per què? Perquè durant un cert temps la universitat ha passat per un batxe que no sé si vosaltres ho heu anat seguint. Anys enrere, quan nosaltres vam entrar a la universitat, les nostres oposicions eren per un sistema que es deia de boles, no? Que hi havia un temari, 110 temes, tu estudiaves com un boig aquest temari, perquè 110 temes són 110 temes, que a més no era una assignatura, era una especialitat, que volia dir 5-8 assignatures. I et passaves un parell d'anys estudiant aquests 110 temes ben estudiats i bastantes hores. Després arribava el dia de les oposicions, posaves la mà, treies dues boles i en triaves una. Això era molt estressant. I en la renovació que es va fer de la llei universitària de l'any 1982, doncs va dir, això és molt estressant, i els professors arriben massa estressats. Què farem? Que ells triïn la bola. O sigui, hi ha el temari, i tu dius, he triat la bola 12. Esclar, què feia el concursant? Estudiava el tema 12. No aniries a estudiar tots els 100 temes. No? I llavors ens hem trobat tota una generació que saben el tema 12. Que, a més, coincideix amb la tesis doctoral. O sigui, com que han estat 4 anys treballant en aquest tema, a més, han triat el tema doctoral com la seva especialitat. Esclar, quan arriba un moment, saben del tema 12. I llavors és lògic que per honestetat diguin, mira, saps què? L'aspecte més matemàtic, més estadístic, doncs una codirecció. Però jo he dit, jo no accepto la codirecció, perquè jo sóc del clan antic i, per tant, tinc una formació una mica més àmplia, encara que no sóc especialista en res. Però llavors hi ha la consulta i els agraïments. Llavors, si has de consultar amb un matemàtic, només faltaria, perquè vaig fluix de matemàtiques. Que, per cert, que quan has parlat de la multidisciplinaritat de l'equip, o més evident que són multidisciplinars, nosaltres tenim, en el nostre grup, tenim enginyers industrials, enginyers informàtics, enginyers de telecomunicacions, matemàtics i físics. Aquestes són les titulacions que més abunden. I què tenim de comú denominador com a llenguatge comú? Les matemàtiques i la física. Per tant, jo sóc dels partidaris de que aquestes dues disciplines bàsiques són les més importants, perquè és el nostre llenguatge bàsic i els nostres coneixements bàsics que ens permeten parlar d'unes mateixes coses. I a partir d'aquí, un s'ho mira més matemàticament, l'altre més enginyerialment i l'altre més algorítmicament. I això la unió fa la força. I per això he matisat què vol dir la codirecció. Perdona. Jo el que volia era preguntar als dos, perquè últimament, o no tan últimament, estic trobant, quan has d'avaluar projectes i coses d'aquestes, que una pregunta que fan, i la trobo sorprenent, si més no, perquè és difícil de contestar, és les implicacions ètiques que hi ha en el projecte de recerca que estàs avaluant, no? Com ho mireu, això, un i l'altre? És a dir, doncs ella, que t'has parlat de l'últim. Implicacions ètiques, jo diria de que en la immensa quantitat de projectes, jo penso que hi són. En uns casos potser d'una manera més explícita, en altres casos de manera latent, i potser no tan explícita.
També, lògicament, dependrà possiblement de l'abast o del sum en què el col·loquem davant del propi terme ètic. Lògicament, els que esteu treballant en àmbits com el vostre, en l'àmbit de la robòtica, jo no sé absolutament res de robòtica, m'imagino que l'ètica porta unes orientacions diferents que els que estem treballant amb éssers humans i en grups humans. Però també és cert que els que treballem amb éssers humans també depèn de quin és l'àmbit del comportament humà que estem treballant. Jo, que m'he dedicat moltíssim al llarg de la meva vida i porto molts anys dedicant-me a anàlisis de moviment i anàlisis de plantejaments amb esports diversos, hem treballat en 15 esports diferents del meu grup. Llavors, en aquí els plantejaments ètics potser s'han de veure des de la perspectiva de que nosaltres estem treballant tant amb el que seria esportistes en formació com amb esportistes que poden estar ja ben posicionats amb una carrera professional determinada. Si resulta que són en formació, està claríssim que els plantejaments ètics passaran sempre, primer, per tenir un clar consentiment informat, que lògicament demanem. I això seria obvi, com en tota recerca. El que també és cert és que en el cas en què, quan es treballa amb situacions, episodis, que els propis mitjans de comunicació recullen i que a través de la pantalla de televisió hi ha milers, milions de persones que jo estan veient-ho, per fer una anàlisi del moviment, en aquell cas, és lògic que sí que es pot fer aïllant-ho, evidentment, perquè bé, si hi ha tants milions de persones que ho han vist, doncs no pot tenir res d'estrany que hi hagi una persona que jo estigui analitzant-ho d'una manera mil·limètrica des d'una perspectiva que no és la de l'esportista, no, en absolut. És la de l'estudi del moviment, de l'anàlisi del moviment, que és una vessant molt diferent i que no té res a veure amb el que després es pot difondre per periodistes, etcètera, etcètera. Jo sobre les qüestions ètiques, què voldria dir? Jo voldria dir que detecto que s'ha produït a la societat en general un canvi que, des de l'aspecte que diré, crec que és a favor en els últims anys. Jo he treballat bàsicament amb esport al meu grup, però també he treballat, com dins de l'àmbit de la psicologia del que m'he mogut, també he treballat amb altres recerques on sí que el fet d'haver de treballar amb gravacions de situacions ha requerit unes especialíssimes, jo diria, cauteles. Em refereixo a dos casos que en el seu moment varen ser complexos. Un d'ells, he treballat amb estudis amb interns de segon grau a diferents presons, en les quals el que en aquell moment jo ja portava era el component metodològic, perquè hi havia especialistes criminòlegs, evidentment, m'importava la vessant metodològica, i a més vaig fer diverses recerques que en el seu moment em van encarregar en aquest àmbit. Bé, els principis que implicava, ells estaven allí en una situació especial perquè havien comès un delicte. Conseqüentment, els teníem que garantir no solament anonimat, confidencialitat, protecció de la intimitat, destruir totes les gravacions immediatament acabada la recerca, sinó que, a més, havíem d'aconseguir primer que acceptessin. I quan resulta que amb un grup de 80 acceptaven aproximadament 50 i els altres 30 no acceptaven, ja no podíem treballar amb ells en grup, perquè evidentment això podia generar sospita per part seva. O podria citar un altre cas en què també va ser, penso, especial, tots els casos de nens que havien sigut abandonats pels seus pares, per la seva mare en concret, i que passaven a centres d'acollida, i on des dels primers dies o setmanes de vida se'ls estava gravant tot el procés de socialització. Aquí també, en aquest cas, podien haver-hi qüestions ètiques a tenir-ne present. Bé, en tots aquests casos, jo em vaig fer sempre responsable davant del que a mi em pertocava, perquè aquí, un cas i l'altre, van tenir també que veure amb algunes tesis doctorals, em vaig ser totalment responsable, junt amb el doctorant o doctoranda, del compliment d'aquests principis. Una altra qüestió ja diferent, posant el sum molt més separat, seria des de la vessant de la responsabilitat social. La responsabilitat social que té la recerca, o la funció social de la recerca vist des d'uns principis de responsabilitat entès dins de l'ètica. Aquesta és una qüestió que és molt diferent dels altres casos que hi ha esmentat i que penso que en tenim una sagrada responsabilitat tots els investigadors de qualsevol àmbit. Responsabilitat social de la recerca des de l'afinitat de dir el que estem generant, com després s'utilitzarà,
pot tenir realment punts a favor, punts en contra, pot ser mal utilitzat, pot ser que només s'entengui des d'aquella manera, i ho diré en castellà, tortijera, que d'alguna manera pot portar a que la finalitat noble de tota recerca es pot veure empenyada. I bé, no vull allargar-me més, però bueno, això dona per moltíssims elements, moltíssims. Només potser acabaria una frase dient que els codis d'ètica de recerca n'hi ha moltíssims. El primer va començar en 1947 a Nuremberg, en els camps de concentració nazi a Alemanya. Els últims, l'última versió que jo conec, és de l'any 2008 de l'APA dels Estats Units. Què conec? Perquè ara no m'estic dedicant amb aquest tema. Vull dir, sí que durant molts anys vaig impartir la part d'ètica de la recerca d'una assignatura a la meva facultat, però això té amplíssim abast. Voldria dir només que els comitès de bioètica que hi ha a totes les universitats, o al REUCE, que és la xarxa espanyola de comitès de bioètica, precisament té la cura d'això. Per això qualsevol dels projectes que avaluem o que hem presentat en el seu moment, hem tingut que presentar, evidentment, l'informe de la comissió de bioètica, si és que hi ha éssers humans, però jo diria, és que hi ha vegades hi ha éssers humans, però hi ha aquesta responsabilitat social de la recerca, que és un plus com a valor afegit, que entenc que tenim la sagrada obligació també d'incloure-li. Me paro perquè... Llavors jo us posaré el meu punt de vista sobre aquest tema, potser tenyit amb la meva, amb la meva experiència i especialitat. No? Hi ha uns aspectes d'ètics que hi ha uns acords i una unanimitat tan generalitzada que no és cap problema. Però precisament per aquest acord es converteix en una burocràcia molt, molt angoixant. Per exemple, nosaltres, en qüestions de robòtica mèdica, hem hagut de treballar amb espècimens, o sigui, s'ha d'anar al dipòsit de cadàvers, demanar la part que t'interessa, no us entri en detalls com et separen la part que t'interessa respecte al reste del cos, perquè és desagradable, i llavors hi ha tot un protocol d'ètica que s'ha de complir. No es pot fotografiar, etcètera, etcètera. Doncs bé, no costa res de complir-lo perquè tothom ho comparteix. O sigui, hi ha aspectes que són qüestionables, potser, no? Però ningú es qüestiona ni del meu equip ni dels que jo conec. Però es converteixen en una tasca burocràtica important. Quan fas intervencions al quiròfan amb un robot experimental, resulta que s'ha de passar per un comitè d'ètica, etcètera, etcètera, i que és simplement un tràmit burocràtic, perquè ètica té tota la del món. L'ètica. És més, jo crec que el que és poc ètic és que un metge faci una intervenció manual quan amb un robot pots tenir precisions 10 i 100 vegades més elevades que fet a mà. O sigui, vosaltres sabeu fer una circunferència a mà, agafeu un compàs, no? Doncs és lògic que la gent se'ls demani de 15 anys que utilitzi un robot com a compàs i no faci la intervenció mai. I el metge es diu, no, és que tinc una mà d'hort. Que punyetes, mà d'hort. Si com els arribar al mil·límetre, tu, home. Enteneu? Per tant, aquests aspectes són administratius. Ara us poso un altre aspecte. Estem treballant en un projecte, no vull donar masses detalls perquè no voldria que penséssiu el lloc i la circumstància, però entorn de la rehabilitació. I fem un dispositiu robòtic. I aquest dispositiu robòtic, esclar, tu et planteges totes les bondats d'aquest projecte. Una de les bondats que us he dit dels al·licients, i no us ho he dit, però jo crec que el que ja està implícit és que quan fas una cosa intentes que sigui la millor del món. O sigui, no la millor de per aquí, la millor del món, perquè pots. Perquè avui dia, per què pots millorar les coses? Perquè hi ha tecnologia a l'abast que t'ho permet fer. Doncs, si fem un sistema de rehabilitació, un dels objectius de que sigui bo és que sigui eficient, que sigui econòmic, no sé què, però que també sigui compacte. Llavors, vam presentar el prototipo amb simulació, perquè la simulació és esplèndida, perquè pots fer les coses amb molt poc diner, perquè les fas a la pantalla d'ordinador i les pots provar amb models humans, no? Ens ho van rebutjar, diu, no, home, diu, aquest sistema és massa portàtil. Llavors la gent no vindria a fer la rehabilitació a l'hospital, que hi guanyem forces diners. O sigui, això ho veieu, això és ètica pura. I en canvi, no està reglamentat. Es diuen, no, no, més gran, ja està, i més gran, més pesat. I a més a més, llavors t'ho justifiquen. És que llavors serà més versàtil, serà més no sé què, eh? Excuses. Vale, doncs un segon exemple. Un tercer exemple, el multiús de la tecnologia. Si nosaltres estiguéssim acomplexats perquè tot el que tu fas té la doble utilització, la del favor de la humanitat i en contra de la humanitat, no podríem fer res. Llavors, què hem de fer? Hem de deixar de treballar perquè el que tu pots fer se'n pot fer un mal ús. Per exemple, us poso un exemple concret. Nosaltres treballem també molt en visió per ordinador, aplicada a la robòtica i tot plegat. Llavors, en visió per ordinador, fa uns anys hi havia un problema que se'n deia el tracking. El tracking vol dir
veure una cosa d'una escena, per exemple, en aquesta escena que us veig des d'aquí, em poso sobre d'una cara, obrir una finestra i no deixar-la faci el que faci aquesta cara, fer el tracking, el seguiment. O sigui, ja et pots anar amagant per aquí, pots fer el que vulguis, que jo et segueixo i no et deixo anar. Doncs bé, això per nosaltres té importància, aplicacions científiques, perquè permet, durant una intervenció quirúrgica, fer el seguiment de persona per persona el que fa i evitar errors. O, per exemple, en un museu, que ho hem instal·lat en un museu de Madrid, un museu de ciències, fer el seguiment de les persones, veure el que els interessa i veure el que no els interessa, fer estadística i fer correccions. Per exemple, les etiquetes fan que no sigui llegible el que és això. Canvies l'etiqueta i ara ja comença a haver influència de gent aquí, o recorreguts, etc. Doncs bé, la recerca en el nostre país se'ns valora per les publicacions, per les comunicacions, per això se'ns valora. I es valora relativament poc pel rendiment de les patents, ja ho sabeu, és un dels fallos d'això. Llavors, això, qui ho promou? Ui, ho promouen els països més avançats, els Estats Units estan encantats que sigui així, i ho promouen. Per què? Perquè tu vas als congressos i ho facilites gratuïtament a tothom. Quan vas a un congrés ho expliques gratuïtament i la gent diu, ah, moltes gràcies. Llavors, aquest sistema, doncs, un israelita ens va estar burxant una miqueta més i aquest problema com el resolveu i aquest problema com el resolveu, i esclar, llavors, mira, com que s'ha fet un gran avenç, ho expliques en detall, i a cap d'un any ho posen en un helicòpter per substituir. A l'helicòpter hi havia dues persones, hi havia el conductor, el pilot, i després hi havia la direcció de tir. Treuen la direcció de tir i amb els ulls del pilot ja hi posa el missil i allà anava el missil, amb el sistema nostre. Què hem de fer? Hem de deixar de treballar perquè algú és pervers i utilitza la tecnologia, enteneu? Doncs, això és un altre exemple que es pot passar. I finalment us poso l'últim. I aquest sí que és més clar, però desgraciadament és força habitual. És els nostres tecnòlegs, el laboratori això no ho fan mai, però a vegades els contracten amb una companyia, amb una empresa, per fer productes. I fan una cosa com, per exemple, un telèfon mòbil. I d'aquest telèfon mòbil hi fan totes les aplicacions informàtiques que a dintre, que vosaltres esteu acostumats, les que veieu i les que no veieu. Quina és, per exemple, una que no veieu? L'obsolescència programada. Què vol dir l'obsolescència programada? Doncs que aleatòriament, a cap d'un any, comencen a haver-hi avaries en el teu telèfon i a cap dos anys encara més. I quines són les avaries que és fàcilment programable? Que se't desconegui, si soles, t'estàixiques al dematí i el telèfon està off, eh que sí? I després, petites cosetes d'aquestes. I acabes obrint el telèfon i comprar-ne un altre. Esclar, és el que volen. I per tant, es programen avaries aleatòries creixents amb el temps perquè creguis que el producte s'envelleix. Vosaltres creieu que un telèfon mòbil s'envelleix? Absolut. I després, si us queixeu, et fan una pregunta. Diuen, que li ha caigut a terra? Diuen, sí, em va caure... Home, llavors... A veure, el tema que has esmentat sobre aquest tracking amb el qual treballeu en moltes ocasions i que és el que us permet portar a terme aquest seguiment, jo ara l'agafaria des d'una vessant molt diferent de la vostra, evidentment, jo no sé res del vostre àmbit. I ara, sortint-me ja de la recerca, de l'ètica, dels aspectes ètics, entraria, per una banda, des d'una qüestió de caire interdisciplinar, basant-me en això. Nosaltres, no sé si casualment o perquè a la millor hi ha aquí principis bàsics de la recerca, de que convé que tinguem en compte, nosaltres treballem moltíssim sempre amb seguiment d'individus, siguin situacions de moviment, en situacions d'una tasca determinada, i podem arribar a tenir seguiments molt llargs, llarguíssims. Una altra qüestió és que després aquests seguiments ens pugui convenir a la vegada desglossar-los, agregar-los, etc. etc. Per què treballem amb aquests seguiments? Ens interessa moltíssim poder extreure patrons de comportament estable. Patrons de comportament estable que no són perceptibles directament, però que sí podem arribar a obtenir-los a través d'uns determinats anàlisis, sent molt curosos, treballem amb frames i tenint en compte el sistema PAL americà, un segon són 25 frames, per tant, treballem amb frames i fem seguiments que implica que des del punt de vista informàtic, des del punt de vista matemàtic, des de molts punts de vista, aquesta interdisciplinarietat és una realitat. Què és perquè ho trec aquí a compte amb una reunió que és de recerca, però insistim moltíssim que a vegades
tothom diu, sí, la interdisciplinaritat és molt positiva, però després jo també he detectat, perquè també m'ha tocat avaluar molts projectes de recerca del Ministeri, de diverses comunitats autònomes, algun d'europeu, etc etc. Moltes vegades hi ha una certa por perquè sembla que quan un va a buscar persones d'un altre àmbit, bueno, pues a la millor pues això no ho entendran o ho despreciaran, o a la millor després pensaran que jo sóc el secundari i que ells són els principals. Jo aquí voldria com trencar una llança a favor de que aquesta interdisciplinarietat el que pot permetre és augmentar moltíssim l'eficàcia de la recerca. Qüestions com pot ser, en qualsevol episodi, analitzar-lo des de només tota aquella informació que és perceptible, el que seria informació auditiva, vindria tots els estudis que els enginyers poden fer des de l'acústica. Amb una qüestió tan simple com pugui ser, jo què sé, un nen que es mou molt i que és hiperactiu. Aquí, per exemple, en aquests moments, en un projecte europeu, com en aquests moments estem demanant, heu de pensar que hi ha persones especialistes en genètica, en medicina, en matemàtiques i en enginyeria informàtica. Per tant, ho poso com un pur exemple només perquè no havia aparegut massa aquesta qüestió de la interdisciplinaritat i penso que avui dia és essencial. No sé si amb aquest tema podem deixar perquè hi havia altres qüestions, perquè dona molt de sí, passa que és que pateixo perquè estic mirant l'hora i m'havies dit de que ens autolimitéssim, no? Però vull dir No. No sé si arran d'això vols fer alguna cosa. Jo crec que aquest tema no és polèmic, perquè tothom sap que l'interdisciplinaritat multiplica els esforços. Potser us puc posar un exemple per tenir les coses de no solament teòriques, sinó la pràctica. No? Nosaltres, a més de fer recerca, també fem aplicació, com tu has dit. Ara fa menys d'un any hem creat una nova empresa per produir robots quirúrgics. Aquesta empresa té dues direccions. La direcció tècnica, la porto jo, i la direcció mèdica. Amb la direcció mèdica hem fet un matrimoni, és clar, és lògic, i és el director mèdic de la clínica Mayo d'Arizona. Home, amb un bon padrí, així em sembla que es pot anar endavant. Doncs qui ho discuteix? Ningú. Això no és polèmic. Ni crea problemes ni crea roses, perquè el metge sap de medicina i jo sé d'enginyeria. Ell sap el què i jo sé el com. L'únic que això sí, no li deixo dir el com, perquè el com ja li diré jo. En canvi, ell no em deixa dir el què, perquè és lògic el que el diu ell. I això és molt, molt diàfana, no crec que sigui polèmic, això. A veure, jo crec que en aquest punt, parlant de la interdisciplinarietat, estic segura que aquí, entre vosaltres, hi ha qüestions que voleu preguntar, perquè realment a la UOC una de les coses que ens caracteritza és aquesta, diguem, la tipologia de problemes que abordem, la tipologia d'equips que tenim, i les dificultats que tenim també a l'hora d'abordar problemàtiques que molt sovint són, diguem, interdisciplinàries o realment que abasten qüestions diverses, i els pocs que som, perquè una de les coses que també ens caracteritza és la poca massa crítica, és a dir, a la UOC som molt pocs i moltes vegades tenim dificultats per aconseguir tancar el puzzle, no? És a dir, bueno, és que esclar, jo el que sé és doncs d'això i la problemàtica que vull abordar requereix coneixements en, per exemple, anàlisi de dades, però jo no en sé, i aquí busco. I si tinc un doctorant o una doctoranda, com la formo? És a dir, aquest tipus de qüestions que realment ens afecten i ens afecten molt directament. Jo no sé si ara és el moment de que intervingueu i per descomptat, no sé, proposeu també als nostres convidats alguna qüestió que us preocupi o us interessi, si no, continuarem. No sé si hi ha alguna qüestió aquí a la sala que volguéssiu posar sobre la taula, no? No? És que volia dir una cosa sobre això. Doncs si no n'hi ha cap, continuem. Sí, sobre això últim que has dit, que penso que és un tema molt interessant quan dius aquí a la UOC som pocs, bueno, però en el món hi ha molta gent, evidentment, de que sí que pot ser un partner, no dic partner en el sentit formal, sinó una persona que té aquest mateix interès pel que volem estudiar. En aquest cas sí que penso que hem d'agrair moltíssim, però moltíssim, a la facilitat avui dia que tenim per poder obtenir aquesta informació i en connectar-nos ràpidament via online amb qui vulguem i quan vulguem. Jo penso que la manera com des de llocs molt diversos es pot treballar conjuntament ha arribat a un punt que quasi no té límits.
Quan fa un moment també havia sortit el tema de les tesis, les codireccions de tesis avui dia moltes vegades es porten a terme des de persones que estan en diferents llocs del món. No és cap problema. Què és el que per mi seria molt important tenir present? Per mi seria molt important tenir present que aquests diferents investigadors que pertanyen a àrees, la mateixa o diferents, però que pot ser que es coneguin personalment o que ni siquiera es coneguin, però és molt important que tinguin una situació o bé d'encaix amb un mateix motllo, sigui teòric, sigui de pretendre el mateix, o bé precisament de que no, que pertanyen a una estructura diferent i a una formació molt diferent, però que tenen aquesta voluntat de cooperar, de col·laborar. Jo diria de que el fet que es vagin afegint a vegades investigadors en un grup ha pogut ser degut, en alguns casos, no diré òbviament que sempre, però en alguns casos, per persones que han llegit els treballs d'algú, s'han interessat, han entrat en contacte, han dit, pues a mi això m'interessaria i això com ho podria fer? I ha començat a anar creixent aquesta escola, dic escola en el sentit més ample del terme, de que persones que poden estar amb característiques tremendament diferents entre elles mateixes, poden arribar a fer un gap i realment poder-se connectar molt bé. En un àmbit com el del Josep, jo penso que té que ser també molt encisador amb el teu àmbit. Jo des de l'ego m'he trobat en què hi ha persones amb les quals he fet treballs i estic fent treballs que no ens han vist mai personalment. No ens han vist mai personalment i en canvi pot estar funcionant de manera magnífica o a la millor ens han vist però quan ja portàvem un cert temps col·laborant. Això no hauria sigut possible possiblement fa 40 anys quan resulta que només teníem l'opció que escriu una carteta i enviar als Estats Units i arribava pues, 20 dies després. No? Home, sobre aquest tema és comentable, no? Perquè nosaltres participem en projectes europeus i en aquests projectes europeus és obligatori és per qüestions de convocatòria de que participin diferents països, diferents laboratoris, diferents països i a més una universitat i una empresa, etc, etc. I s'obliga a fer equips amplis. Doncs bé, això té avantatges i té inconvenients. Començo pels avantatges, que tots els membres del grup coneixen el que fa l'altre i això va molt bé perquè fas visites que no faries, veus el que no veuries, perquè a més quan tu vas a un laboratori t'ensenyen el que volen, no t'ensenyen tot, és lògic, però és la mateixa filosofia que mirar per la finestra de l'avió. Tu, quan vas allà, veus el que t'ensenyen i també no només mires aquí, mires per tot arreu i també veus el que no t'ensenyen. I com que tu treballes en el mateix àmbit i saps el que estàs fent, doncs saps el que passa. I veus, per exemple, quantes càmeres posen, on t'enfoquen, quin sistema, i tot el que més ja ho descobreixes tu, ja ho dedueixes, no cal que t'ho expliquin. Per tant, té aquests aspectes positius. Vas pel món i aprens. Inconvenients, allò que us deia, que la cosa simple és complica, perquè una cosa que ho podríem fer 4, ho fan 24, i això complica molt les coses. Però jo diria que els inconvenients queden força superats pels avantatges. Primer, perquè et paguen la recerca, segona, perquè coneixes coses que no són. Ara, també m'agradaria comentar-vos casos més especials que és treballar amb americans o japonesos, que és diferent. Perquè, esclar, no és el mateix un projecte europeu que projectes amb americans o japonesos que són voluntaris, perquè ara són aquestes convocatòries. Doncs us escriu un exemple japonès. Nosaltres ens van venir a buscar els de la Toyota Center Research Center de Tòquio perquè col·laboréssim, no amb un projecte, sinó simplement consultors, conversar amb nosaltres com ara estem conversant vosaltres aquí. Home, doncs fantàstic, paga-li a tot Japó i quines són les avantatges? Allò que us deia, que veuré el que no podré veure en un altre lloc. No que podré fer turisme per Tòquio, això no és rellevant, no? Doncs anem cap allà, anem dos, perquè n'un és molt àrid, no? I comencen a parlar, com fem ara nosaltres, però en vez de parlar de temes d'estratègia, de recerca o de temes de metodològics, és temes concrets, tenim aquest problema i tal, i tal. Llavors tu vas parlant, llavors al moment de la conversa paren i diuen, un moment, please. Doncs clac, clac, clic, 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 caminant, va buscar un altre japonès, clic, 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 arriba un expert amb l'aspecte de tractament d'imatges. Ai, llavors continues parlant i tal i que qual, llavors acaba un moment, please. Llavors clic, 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 ve un altre japonès amb aspectes algorítmics. I llavors van entrar en japonès, van entrar en japonesos i al final acabes debatent 2 contra 14 contra 16. Vol dir
que ells no tenen una persona que sigui capaç de parlar del sistema, sinó que parlen de petites parts del sistema. I després necessita molta metodologia perquè totes aquestes petites parts s'integrin i facin una cosa coherent. Doncs bé, això és un exemple de la manera de ser nosaltres mediterrània i la manera de ser japonesa, que són formiguetes, cada un expert en el que sigui, i que amb ells saben fer que l'unió fa la força. Traslat això aquí, l'experiència és que no funciona. Bueno, des del moment en què Leibniz diuen que va ser l'últim savi universal, aquesta fragmentació del coneixement pues ens porta, evidentment, a situacions, a disfuncions com aquesta, no? I que penso que és important. Que és el que jo sempre he pensat en molts projectes de recerca, o en general, sempre quan hi ha un grup de recerca. Jo que sóc poc filòsofa, però sempre he admirat molt una frase del nostre famós filòsof Ortega y Gasset, quan deies una frase sola, potser és l'única frase que em sé de cap autor, una frase que deia: estructura és igual a elementos más orden. I penso que és importantíssim i que té un fort trasfons aquesta frase d'Ortega y Gasset. Perquè què vol dir? Que aquests elements són aquestes petites parceletes, aquests diferents aspectes dels quals cadascun és evidentment especialista. Però precisament el que cal és poder tenir aquesta estructura, aquest rerefons, aquest coneixement ample, com deies, de tot el sistema, com deies tu abans, i que és el que permet després ubicar adequadament cadascuna de les petites parcel·les de les quals forma part aquella recerca i sàpiga que hi hagi entre elles solució de continuïtat, relació de complementarietat i puguin fer impulsar. De lo contrari, en què ens trobaríem? Ens trobaríem en què, en lloc d'una recerca, foren diferents, a la millor, desideràtums de recerca, però és que la pròpia eficàcia de la recerca es veuria compromesa, i no sols l'eficàcia, jo diria que també l'eficiència, perquè això comportaria que s'està destinant un esforç del qual després no hi hauria el retorn que hauria d'haver-hi precisament, precisament amb aquesta parcel·lació. Entenc que aquesta és una qüestió molt important i que algunes vegades inclús és possible que s'hagi confós amb el tema de la superespecialització, tenint present que la superespecialització cal, lògicament, però després ubicat dintre d'aquesta estructura on hi hagi l'element ordenador. Paro perquè no vull aclaparar més, digues. A vegades, quan es parla de que una persona és capaç de conjugar un sistema, diu, no en queden d'aquests perquè no hi ha savis enciclopèdics. Deixeu-me desmitificar. Jo a vegades m'empengen aquesta fama, però no ho soc, enciclopèdic. Jo sé les meves mancances i sé que sóc especialista de molt poques coses. Però una cosa és que sàpigues de tot i una cosa és que siguis capaç de pensar-ho tot. I jo el que voldria és animar-vos a dir que encara que sigueu especialistes d'una cosa, sou capaços de pensar-ho tot, només que us ho proposeu i que penseu una forma més àmplia. Jo, per exemple, tinc enormes mancances de mecànica, no tinc cap perfil mecànic, i dissenyem robots. Esclar, dissenyar un robot sense tenir coneixements de mecànica és una mica arriscat, però no cal tenir coneixements, només cal tenir una mica de sentit comú i saber el que és desorbitat i el que és impossible. I llavors, si tu tens una mica de criteri, el com ja ho faran els especialistes, tu digues el què, i coordina. Per tant, no us preocupeu que tingueu una especialitat. Podeu abarcar tot un projecte. Només és que sigueu ordenats metòdics i us ho proposeu. I no sigueu obsessos només amb la vostra algorítmica o la vostra tecnologia, sinó que sapigueu que no passa res. Ho podeu ser-ho, no us espanti la persona que diu no, és que aquest és enciclopèdic. No, no cal. Jo ho dono fe. Sí, per això quan abans he començat a dir la meva intervenció anterior que cada vegada s'ha tendit més a la superespecialització, jo d'entrada, jo ho valoro positiva, que hi hagi una superespecialització. El que no valoraria positivament és que només primi això i després el que no hi hagi és tot aquest element ordenador del que, com tu molt bé has dit, jo amb això no seré especialista, però jo sí que sé perfectament conjuminar totes les diferents vessants, les que conec bé, les que conec menys, i per allò que a la qual sí que caldrà la figura d'un consultor, d'un expert en aquell àmbit, per això el tindrem, i això és el que dona sentit al fet que en els projectes puguin haver-hi persones que tenen una formació molt potent en diferents àmbits.
Estic totalment d'acord, estic totalíssima. Doncs llavors deixa'm discrepar, perquè així ajuda una miqueta. Doncs jo estic totalment en contra de la superespecialització. Per això estic a l'altre contrari. I crec que això empobreix molt l'estudiant. O sigui, jo moltes vegades, jo he dirigit molt poques tesis, he dirigit 12. O sigui, amb la meva edat em podies haver pogut dirigir 36, doncs no, 12. Ara, la gent em fuig de mi, perquè és que jo els hi poso un reglament. Per exemple, ell ve un doctorant i diu, tinc una beca per fer el doctorat. I diu, i aquesta beca quantes hores representen al dia? Diu, són 6 hores, són 7, són 8, una cosa així. Doncs bé, si et ve amb 6 hores, 3 són per fer el doctorat i 3 són per fer les coses que a mi m'interessin. Ho dic amb tota claretat, perquè el que no pot ser és enganyar-lo. Li dic, home, diu, és que jo tinc la beca per fer la tesis, bueno, doncs busca un director de tesis. I els explico per què. És que si tu et dediques les 6 hores del dia només en pensar en aquest problema, t'empobreixes i no serviràs per res més, només serviràs per resoldre aquest problema. I crec que et faig un mal favor, i com que jo no et vull espatllar la teva vida professional, jo no t'accepto dirigir la tesis amb aquestes condicions. En canvi, jo et dirigiré la tesis amb aquest tema i et faré treballar amb temes complementaris, perquè t'obligui a estudiar temes complementaris i evitar que siguis un superespecialista. Crec que nosaltres no necessitem superespecialistes. Per què? Perquè no tenim la capacitat de coordinar que tenen al Japó de que d'una muntanya de formiguetes en facin un equip. Com que aquí això no funciona, necessites que la gent sigui una mica formada més àmplia. Nosaltres tenim micro i petites empreses. Aquests superespecialistes en una petita empresa no els serveix per res. Necessiten coneixements més amplis, perquè no poden agafar 12 enginyers. N'agafaran 2, n'agafaran 3. Per tant, jo estic en contra de la superespecialització. Jo crec que el teu plantejament és molt coherent, el veig coherent el plantejament. Quan jo he dit que sí, entenc que calen, també potser cal que ho contextualitzi. Jo sí que crec que calen, però és en un context en què no sols hi hagin, evidentment, aquests superespecialistes, però amb algunes vegades potser caldrà, en qüestions molt concretes, que si no es té aquest coneixement molt profund, no es pugui resoldre determinat problema. Però en el ben entès de que mai podrien sols aquests superespecialistes conformar equips de recerca. Ara, que en un equip de recerca n'hi hagi, i bueno, sento com això discrepem, però forma part de la vivesa que implica el món de la recerca, jo entenc de que en un equip que hi hagi aquells superespecialistes que calgui, jo entenc que ajuden perquè forcen a l'equip a que cada vegada avanci més enllà amb aquesta generació de coneixement que he dit al començament. Potser amb alguns grups no caldrà, perquè la millor no és aquesta situació punta de recerca en què cal tanta superespecialització. I a més no vull dir que hagi de ser algú d'aquí, no ho estava pensant tampoc en un context estrictament d'aquí, ho estava pensant d'una manera molt més genèrica amb la recerca, però bé, jo entenc de que només amb superespecialistes és lògic que faríem un flac favor. Jo en canvi entenc que en alguns casos sí que poden tenir realment el seu paper. Doncs aniré més lluny. Diré, doncs, que els superespecialistes poden espatllar un projecte. Prou, o sigui, aniré més lluny. Prou. Per exemple... És factible, és possible. Per exemple, nosaltres treballem en col·laboració amb l'Universitat de Barcelona amb nanorobòtica. Nano és molt petit, és 10 almenys 9, nanorobòtica. I doncs hi ha verdaders experts en física atòmica per disseny de nanorobots. I són especialistes, molt especialistes, tan especialistes que desconeixen el món de la microelectrònica. Per ells la microelectrònica és macro, és massa gran. Llavors, què fan? Tot el que pensen i el que dissenyen fan incompatible amb la sensorització, perquè no saben de microelectrònica, espatllen el projecte. En canvi, aquest senyor li obres el cervell, li dius, escolta'm, tu saps de molt de nanorobòtica, ara fes una cosa, estudia microelectrònica. Ah, coi, ara això ho podríem resoldre així. I ara els comencen a sortir solucions. Per tant, jo sóc una mica radical de dir que els superespecialistes ens fan mal al nostre país. Sí, bueno, posicions diverses, real com a la vida misma, no? Escolteu, jo crec que aquesta... Ens ha costat arribar al conflicte, però finalment... perquè, com sempre, les aproximacions macro ens aproximen. És després en els detalls, en els petits detalls. Però és en els petits detalls, que les coses passen i que les coses avancen. Escolteu, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Crec que realment ha estat una conversa del tot inspiradora. Espero que us hagi servit per avançar una mica en el que ha de ser, diguéssim, la construcció de grups, la construcció de problemàtiques, diguem, l'avanç en la nostra activitat de recerca. Ens queda molt camí per recórrer. I està bé que vingui gent de fora, ens expliqui la seva experiència
i ens doni llums, que ens falten, que ens en falten moltes. Ara el cafè, la Núria ens explicarà una mica a partir d'ara què és el que passarà durant el matí.